Bona tarda. Dia negre per la lluita contra la violència de gènere. Una dona ha estat assassinada a mans de la seva parella aquest matí al Prat de Llobregat. L'agressor s'ha entregat posteriorment a la policia. Nou cas de violència masclista, en aquest cas a la comarca del Baix Llobregat. Un home ha matat la seva parella, una dona de 41 anys i de nacionalitat estrangera al carrer Barcelona del Prat de Llobregat. L'agressor, un home de 44 anys i nacionalitat espanyola, s'ha entregat voluntàriament quan ja s'havia localitzat el cadàver de la dona amb signes de violència i diverses ferides d'arma blanca. Segons el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, no hi havia antecedents judicials de violència entre la parella, mentre que la jutge de guàrdia ha activat la Direcció General d'Atenció a la Infància i l'Adolescència per un possible cas de desemparament dels fills menors de la parella. Es tracta del nou cas de violència de gènere d'aquest 2019 a Catalunya. En 7 anys, entre el 2010 i el 2017, van morir a Catalunya 163 dones víctimes de violència de gènere, segons recull un estudi de l'associació Feminicidio.net, que afegeix que en el 93% dels casos l'agressor era conegut de la víctima. Sindicats com Comissions Obreres han condemnat l'assassinat i han reclamat a les institucions treballar més durament per erradicar la violència masclista. La DGT confirma que s'homologaran els filtres de partícules per a cotxes i motos més antics que actualment no disposen d'aquesta etiqueta ambiental. D'aquesta manera, aquests vehicles, que en un principi es veurien restringits a partir del proper 1 de gener de 2020 per circular per les rondes de Barcelona, ara es podria trobar una solució perquè no es vegin afectats. Els filtres antipartícules també es podrien aplicar a altres vehicles, com ara autobusos o autocars vells. La mesura sorgeix arrel de les queixes presentades per les plataformes d'afectats. La DGT confirma que està estudiant l'homologació de filtres antipartícules per a cotxes i motos antics. Així, si la mesura prospera, aquests vehicles més contaminants podrien acabar tenint etiqueta ambiental de la DGT, fet que els donaria dret a circular per la zona de baixes emissions a partir del proper gener del 2020. La DGT està estudiant aquesta mesura després que l'Ajuntament de Barcelona se l'hagi traslladada. Ara bé, la proposta no neix del consistori barceloní, sinó que l'han formulada les plataformes d'usuaris i usuàries afectats per les restriccions de la zona de baixes emissions. Per la seva banda, la regidora de Mobilitat de l'Ajuntament de Barcelona, Rosa Larcón, també ha explicat que s'està plantejant la mateixa mesura per als busos i autocars vells. D'aquesta manera, la DGT estaria analitzant l'homologació de filtres en comparació amb altres països europeus en què ja existeix una regulació d'aquest tipus. En aquest sentit, el Gremi de Tallers de Barcelona assegura que països com Alemanya o Itàlia tenen un llistat amb la relació de filtres i cotxes que en poden tenir. Cal dir que si la DGT acabés homologant els filtres antipartícules per aconseguir una etiqueta ambiental, s'obriria la porta perquè prop de 70.000 cotxes i motos afectats per les restriccions de la zona de baixes emissions poguessin seguir circulant de forma legal finalment. Daniela Gurrieri, nova presidenta de Creu Roja a Gavà, Castelldefels i Begues. Lídia Lanuza, que durant una dècada ha liderat el projecte, ha estat nomenada ara presidenta provincial de Creu Roja a Barcelona. Nova presidenta de la Creu Roja de Castelldefels, Gavà i Begues. A partir d'ara, l'ENS serà encapçalat per Daniela Gurrieri. La nova presidenta és empresària i el seu objectiu principal, segons ha assegurat, és que les empreses de la zona s'impliquin en l'ajut a la gent que més ho necessita a través de l'entitat. Durant la presentació del nou comitè també es va repartir la memòria amb la feina feta per part de l'entitat durant l'any passat. La majoria de diners van destinats a l'ocupació i a la lluita contra la pobresa, vessants que per a Gurrieri han de seguir sent prioritaris. La nova presidenta ha volgut agrair el suport que li han donat i ha assenyalat que es farà tot el possible per ajudar les persones amb problemes d'inserció laboral. En l'actualitat, Creu Roja Castelldefels, Gavà i Begues compta amb 3.330 socios, 350 voluntarios y atendemos a más de 4.000 personas al año. Sin todos vosotros, nada de eso sería posible. Així, Daniela Gurrieri substitueix Lídia Lanuza, qui ara ocuparà el càrrec de presidenta provincial de Barcelona de Creu Roja. Cal dir que Creu Roja compta amb més de 3.300 socis i uns 350 voluntaris que donen servei a les tres poblacions. L'Ajuntament d'Esplugues arrenca la 7a edició del pressupost participatiu, on els veïns i veïnes decidiran en quins projectes es podrà invertir 245.000 euros del pressupost municipal. Les persones majors de 16 anys i empadronades a la ciutat podran presentar les seves propostes al web esplugasparticipa.diva.cat o de manera presencial en diferents espais de la ciutat.
Esplugues ha començat el procés participatiu perquè siguin els ciutadans, a través de les seves propostes i la conseqüent votació, els que dictaminin com s'invertiran els 245.000 euros del pressupost. Un procés que va arrencar la darrera setmana a l'Espai Baronda, on els assistents van traslladar les seves iniciatives. Sí que creiem que seria interessant començar a fer una transició energètica, a la transició verda, potser pels edificis que són els espais públics, tant edificis, equipaments de l'Ajuntament, com no sé si en algun altre tipus d'equipament es pogués, per exemple, posar les plaques solars. Una és millorar Can Cervera, l'altra és fer unes instal·lacions de gimnàstica en un parc davant de casa nostra, i la tercera seria intentar millorar la vialitat dels que caminem a peu per les aceres, o les voravies, amb el tema dels patinets i de les bicicletes. O sigui, prohibir o posar prohibicions, senyal de prohibició, per on no tenen que passar. Els veïns tenen fins al 19 de gener per exposar les seves propostes, que seran estudiades per ajustar-se a la normativa i a les competències de l'Ajuntament. Un procés que aquest any compta amb una etapa d'aclariments del 2 al 8 de març per resoldre els dubtes que es puguin plantejar. Després s'obrirà el període de votació entre l'1 d'abril i el 24 de maig, on s'escolliran entre les 10 propostes finalistes. Doncs aquest any tenia en ment el tema sobretot de les persones cegues del nostre municipi, perquè no estic del tot segura si tots els semàfors que tenim estan habilitats per ser utilitzats per persones invidents. Llavors aquest any volia proposar aquesta, una adaptabilitat d'aquests semàfors perquè facilitem el pas a aquestes persones. Prop de 1.400 persones van participar a la darrera edició, en què les propostes guanyadores van ser la millora del pas elevat de l'escola d'Isidre Martí i dotar 5 parcs d'elements adaptats per a infants amb diversitat funcional. El passat dijous, la Creu Roja de Castelldefels va celebrar el seu acte anual de reconeixement a persones sòcies, voluntàries i empreses. Una distinció a una cinquantena de persones que, gràcies al capital humà, ajuden a l'entitat en diferents projectes. La Creu Roja de Castelldefels va organitzar un sopar multitudinari amb l'objectiu de donar les gràcies a totes aquelles persones que han confiat en l'entitat. Un esdeveniment on van intervenir-hi animadors, però sobretot bona gastronomia. En total, més d'una cinquantena de persones van ser premiades per la seva labor, entre elles la nostra casa, la televisió d'Esplugues. 5 empreses van rebre un especial reconeixement per haver associat a tots els seus treballadors a la Creu Roja. És el cas de l'empresa Goldmax, que ajuda en diferents projectes de l'entitat. Yo soy voluntario también de Cruz Roja y hemos hecho diferentes aportaciones, desde las becas comedor que se hacían para los niños a los diferentes proyectos que Cruz Roja nos va indicando que tienen cada vez necesidades. En el cas de l'empresa Interserve, els seus treballadors porten a terme un voluntariat corporatiu. Y nuestro equipo de trabajadores y trabajadoras es voluntario también de Cruz Roja y ya ha ejecutado algunas acciones en el voluntariado, pues en la recaptación de alimentos, y en breve, en diciembre, también van a hacer otro voluntariado corporativo. Cadascú fa allò que pot en la mesura de les seves possibilitats, però en allò que tots coincideixen és en la satisfacció personal que els hi aporta. Nosotros siempre pensábamos que el voluntariado es un gran esfuerzo, que quien regala su tiempo regala lo más bonito que tiene, sabiendo que no lo va a poder recuperar. Un sopar amb gust d'agraïment, però sobretot molta humanitat. L'entitat Baix Llobregatina Cooking Group ha fet entrega d'una donació de 550 euros a l'Associació de Familiars de Malalts d'Alzheimer del Prat, gràcies a un sopar solidari on hi van col·laborar les dues entitats juntament amb la Cooperativa Obrera de Vivendes. L'associació té una mica més de marge per ajudar les famílies amb malalts d'Alzheimer. Millorar les qualitats de vida dels afectats per l'Alzheimer, així com donar suport als seus familiars. Aquest és un dels principals objectius de l'Associació de Familiars de Malalts d'Alzheimer, una causa en la qual fa més de 20 anys que hi treballen. Per la seva banda, l'entitat Cooking Group forma futurs cuiners, així com també prepara sopars gastronòmics. Dues entitats baixobregatines que es van topar i van decidir fer un sopar solidari amb l'ajuda de la Cooperativa Obrera de Vivendes. Molt orgull de col·laborar tres entitats pretenques per a una causa tan important com és col·laborar amb els recursos econòmics i les necessitats que tenen l'entitat per tirar endavant tots els serveis que presten.
Així va ser com junts van organitzar un sopar molt especial on tothom va poder fer la seva aportació. Ara Cooking Group ha otorgat la recaptació total de 550 euros a l'Associació de Familiars de Malalts d'Alzheimer, una causa amb la qual el membre de Cooking Group, Juan Ruiz Cruz, se sent profundament implicat. Són eventos que per nosaltres ens donen força de veure que ajuden a la gent i a gent necessitada, i a part és una satisfacció molt interessant i molt personal. La presidenta de l'associació, Maria Rosa Ginés, ha recollit la donació assegurant que visibilitzar la feina dels familiars amb malalts d'Alzheimer no sempre és fàcil. Donar visibilitat a la malaltia és molt difícil, perquè ja et dic, són uns malalts que per si sols es poden representar. Això és important donar presència amb aquests malalts i també fer una veu d'alerta. Gràcies a aquesta aportació, l'associació podrà invertir els diners en aquells que més ho necessiten. L'escriptora Maria Dolors Farrés va ser la protagonista de la darrera xerrada literària organitzada per l'espai El Pati Blau, on va compartir amb els assistents la seva novel·la L'Hora Quieta. Farrés, amb una dilatada trajectòria periodística, va relatar els aspectes més determinants del llibre, com l'autoexigent procés creatiu i els problemes amb l'editorial, que va retallar en 100 pàgines l'extensió de l'obra i fins i tot va canviar el títol d'aquesta. La finalista del Premi Sant Jordi va destacar a la Casa Termes la complexitat de les relacions personals i la valentia de l'amor lliure en un context masclista, el que assegura cal fer front. Farrés va agrair al Pati Blau la seva acollida. Gràcies al Pati Blau per acollir-me una segona vegada. Estic molt contenta de rebre-us a tots i totes i de poder veure com és possible que llegint un llibre es pugui treure una conclusió que va lligada a un vi. Així, la xerrada realitzada el passat dijous va ser l'última de l'any i ara resta esperar el resum anual de l'activitat que l'entitat porta a terme cada any. Neix a la ciutat de l'Hospitalet Planta 1, un nou espai d'investigació en cultura. Acollirà residències de gestors culturals, exposicions, concerts i també espais per l'intercanvi d'idees. Planta 1 s'ha instal·lat a un edifici de l'Avinguda Fabregada. Generar complicitats i cultivar els afectes. Aquest és l'esperit amb el que neix Planta 1, un nou espai d'investigació en cultura que pretén repensar projectes a través de tres espais. Un acollirà residències de gestors culturals. L'altre permetrà desplegar projectes en diferents formats com l'expositiu, el de petits concerts o el de trobades. Finalment, un darrer espai que faciliti l'intercanvi d'idees. Tenir un espai que ajudi a cultivar afectes, és a dir, que hi hagi bona relació amb la gent, perquè creiem que s'ha acabat el moment de produir continguts i, en canvi, sí, el de gestionar, el de crear, el de compartir comunitats. Planta 1 s'autoconcep com un no lloc que busca generar experiències al voltant del coneixement. Per això no tenen pàgina web i, si se'n vol saber més, s'ha de seguir el hashtag Planta 1. No és un espai de coworking i és un espai de residència, no és un espai d'exposició, però es poden fer exposicions, no és un espai on s'hi facin menjar, però és un espai on compartirem estones de menjar. Per tant, aquest tema és crear un espai amb unes condicions que a Planta 1, amb una vocació clarament internacional, en aquest sentit, no?, d'Amèrica Latina i d'Europa, el que volem és compartir gent que vingui aquí a fer projectes de forma conjunta. Darrere de Planta 1 hi ha Transit Projectes, una empresa de gestió cultural que a partir del gener traslladarà les seves oficines de Barcelona a l'Hospitalet, concretament dues plantes més amunt de Planta 1. Sant Andreu de la Barca va donar el tret de sortida al Nadal el passat divendres amb la festa ja tradicional de l'encesa de les llums nadalenques. Sant Andreu de la Barca va donar el tret de sortida a la campanya de Nadal 2019 amb la tradicional encesa de llums a la plaça Federico García Lorca. L'acte sal, el primer acte que ens va ja dirigit cap al Nadal i que aquest any vol coincidir també amb l'inici de la campanya del comerç de Nadal. Una encesa que va anar precedida per l'actuació dels alumnes de l'Escola de Música i Dansa de la ciutat. I les coses no troben bé.
els gegantons de l'agrupació cultural Aigüestoses. L'encesa amb un compte enrere. 5, 4, 3, 2, 1, 0! Inicia la campanya de Nadal de la ciutat. Enguany la presidirà un arbre nadalenc que s'ha instal·lat a la plaça del teatre i que de ben segur serà objecte de centenars de fotografies. Una vegada enceses els llums nadalenques de la ciutat, l'acte va finalitzar amb un castell de focs artificials. Abans que comencés el mes de desembre, ja eren moltes les ciutats que havien encès il·luminació nadalenca. És el cas de Gavà, que ho va fer divendres amb una emotiva cerimònia. Gavà ja ha donat la benvinguda al Nadal amb l'encesa de l'enllumenat nadalenc, enguany amb l'ajuda dels portadors de la llum, uns éssers molt alts i àgils, que divendres a la tarda, a la plaça de Josep Tarradellas, van sorprendre grans i petits amb cabrioles i acrobàcies. A les 6 en punt de la tarda, l'alcaldessa de Gavà, Raquel Sánchez, acompanyada d'un grup d'infants, va activar el mecanisme per encendre l'enllumenat d'arreu de la ciutat i del gran arbre de Nadal que romandrà al centre del municipi durant totes aquestes festes. Tot i que encara ens queden uns dies per les festes de Nadal, però ja podem, volem començar a engalanar la ciutat per donar ambient, sobretot també per recolzar el comerç local, que per ells són unes dates molt importants, i bueno, convidar la gent a que passegi per la ciutat, que vegi que bonica que està amb aquest arbre, aquesta novetat d'aquest any, un arbre doncs, que bueno, és maco, no arriba allò que han fet a Vigo, però bueno, la veritat és que bueno, una festa maca per les famílies, per començar a fer ambientillo, i sobretot això, no? Per convidar la gent que passi les seves, el seu Nadal aquí, que compri el comerç local i bueno, doncs això, esperar a les properes setmanes que també tenim Sant Nicasi, o sigui que bueno, ja preparats. La festa va culminar amb una xocolatada i amb un taller en el que tothom qui ho va voler va escriure els seus desitjos en una bola de Nadal. L'Hospitalet es consolida com la segona ciutat de Catalunya en nombre de rodatges després de Barcelona. Cada any es graven unes 200 produccions audiovisuals als carrers de la ciutat, entre pel·lícules, anuncis o sèries de televisió. La darrera, una pel·lícula per la plataforma Netflix. A principis de novembre, l'actor Mario Casas va estar rodant a l'Hospitalet la seva nova pel·lícula El Practicante. L'equip d'aquesta nova producció de Netflix va escollir el carrer Carrasco i Formiguera, a Santa Eulàlia, per gravar una de les escenes on Mario Casas es desplaça en cadira de rodes després d'un greu accident. Aquest rodatge és un exemple més de com l'Hospitalet s'ha consolidat en els darrers anys com un dels principals emplaçaments per produccions audiovisuals a Catalunya. I som la segona ciutat de Catalunya que més rodatges acull l'any. De fet, estem amb una mitja d'uns 200 rodatges anuals. És veritat que encara no hem tancat el 2019, però aquesta és la mitja dels últims anys i estem satisfets perquè bueno, això també és posar en valor el nostre espai, els nostres equipaments i que la gent ens tingui com a referència doncs és molt important i molt interessant.
L'any 2018 es van fer a l'Hospitalet 197 rodatges. La Gran Via, Plaça Europa o els voltants de la Ciutat de la Justícia són emplaçaments força demandats, sobretot per marques automobilístiques, com en els darrers anuncis de la marca Seat. És trist demanar, però més trist és no tenir república! Altres que ja prenen l'Hospitalet com el seu plató són els actors de Polònia de TV3. Tenen els estudis de gravació en aquest edifici del districte econòmic de Gran Via i sovint per les escenes d'exteriors utilitzen el parc que tenen en el davant. No és l'única producció de la televisió pública catalana que es grava a l'Hospitalet. Teníem alguna sèrie de TV3 que rodava, una part del rodatge es feia al carrer Xipraret, aquest carrer que vincula l'Harmonia, Casa Espanya, etc. Tenim tot el tema de vinculat a Fira, Gran Via, Plaça Europa i després altres equipaments com aquest del Centre Cultural Tecla Sala, que també són referents per determinats rodatges. Precisament el Centre Cultural Tecla Sala és una de les 21 localitzacions que s'ofereixen de la ciutat des de la Film Office de l'Hospitalet. A la web també es pot demanar gravar el cementiri o el mercat Can Vidalet. Aquesta oficina és qui gestiona els permisos dels rodatges per a les productores audiovisuals i facilita que actors com Mario Casas tornin a gravar l'Hospitalet. El Club Vòlei Molins presenta nova temporada amb més de 120 jugadores i 9 equips femenins. Enguany, l'entitat esportiva celebra 20 anys d'història. D'un en un s'han anat enumerant els noms de les més de 120 jugadores del Club Vòlei Molins. Enguany, l'entitat esportiva celebra 20 anys de vida i avui presenten nova temporada amb totes les seves protagonistes. En total, 9 equips femenins. La jornada ha començat a 10:45 amb la disputa de 2 partits, el sènior negre i l'infantil vermell, corresponents als enfrontaments de la Lliga Regular de la Federació Catalana de Voleibol. A continuació, s'han presentat tots els equips amb les seves jugadores i entrenadors i entrenadores. La sessió ha culminat amb les fotografies d'equips i la conjunta, on també s'hi han afegit els membres d'un conjunt mixte de nova creació. La temporada passada van haver molts canvis, hi va haver un canvi de junta amb energies renovades i també ha afectat amb l'equip tècnic, amb nous entrenadors de nivell i amb moltes il·lusions i amb molta força. Estem molt contents per tenir tot aquest equip tècnic de vosaltres. També no ha estat un inici molt fàcil per la Junta, però creiem que amb l'ajuda de tots i totes ho tirarem el club endavant per complir els nostres objectius. Aquest inici de temporada no ha estat com el que nosaltres esperàvem a nivell de resultats, però esperem que a mig termini, en breu, començarem a guanyar partits i a tirar cap endavant. A la presentació també hi ha assistit l'alcalde de Molins de Rei, Xavi Paz, i el regidor d'Esports, Pep Puiggarí. Tirem la mirada enrere, veiem com tot això ha donat molts fruits i els millors fruits és aquesta fotografia impecable de 9 equips, femenins tots ells, treballant pel voleibol, treballant per un esport que no es treballava i que no existia a Molins de Rei fa 20 anys. Per acabar la jornada de presentació, un cop finalitzat l'acte protocolari, el Suris Vòlei Molins ha disputat el partit de Lliga de Primera Nacional contra el Club Natació Sabadell. I fins aquí l'informatiu d'avui. Recordin que poden recuperar aquest espai al web www.etv.cat. Nosaltres tornem demà. Bona tarda.